Bon dia a tots i a totes. Benvinguts a aquest acte. Comencem ara, consistís en una taula rodona amb el títol de bases per a una nova ràdio de televisió pública valenciana i que ha estat organitzada pels departaments de Ciències de la Comunicació de la Universitat de Malprimer, per l'Associació per al Desenvolupament de la Comunicació ADE Comunica, per la Comissió Interuniversitària a favor de la Ràdio i Televisió Pública Valenciana i per la Mesa Sectorial de l'Audiovisual. Anem a començar amb una xicoteta projecció per tal d'ambientar-nos, de situar-nos un poc en la temàtica que anem a debatre avui, però jo insistís en que es tracta de, sobretot, reflexionar sobre les bases per a una nova ràdio i televisió pública valenciana i que és realment a projectar un vídeo de curta duració, només de 6 minuts, que ha estat realitzat per estudiants de l'assignatura de narrativa audiovisual del segon curs de periodisme, que va ser fet durant el curs passat, dirigit per Álvaro García, produït per Marta Gozalvo i presentat, i on figura també en aquest vídeo, Adrián del Valle. I en el que han participat també els estudiants Maria Estellés, Begoña Martínez, Fernando Navarro, Edén Pastor, Ana Pedrón, Begoña Peña i Sílvia Sánchez. Es tracta, com dic, d'un xicotet reportatge que és en realitat l'abans d'un treball més ample que serà presentat en una jornada que estem també organitzant, en la que tindrem oportunitat de també poder veure altres treballs d'altres grups i també produccions alienes a aquesta casa, sempre al voltant del que està sent el cessament d'emissions de Ràdio Televisió Valenciana, que és com hem de dir molt tancament, encara que tancament no s'ha produït de fet, en un sentit profund del terme. El proper divendres 6 de febrer, amb tranquil·litat, us avisarem en temps i podrem organitzar aquesta jornada en què esperem que participi. Si no sembla bé, veient aquest, si ho diu, reportatge com a aperitiu i ja comencem a prendre amb la taula. Tornem ací, a la tanca, i vull preguntar per com es va viure des d'ací el tancament. Com es va viure la realitat dels treballadors ací? Trabajo, indignación y responsabilidad. Es que no estaba fuera, yo estaba dentro. Yo estaba produciendo. Estuve produciendo toda la noche. Yo conducí, yo tardé media hora en arengar y convocar a los compañeros, rodear el perímetro y entrar. Y entonces yo entraba y de hecho, muy poco tiempo, 20 minutos, media hora. 20 minutos, media hora. Lo suficiente como para poder entrar. Y desde el perímetro externo estuve produciendo toda la noche, pasando cintas, pasando programas, pasando cámaras, pasando invitados, políticos, periodistas de otras cadenas. Yo entraba por... los entraba y los sacaba. Yo entraba y salía cuando quería, por ejemplo, de la tele. Bueno, entraba y salía cuando quería. ¿Se intenta mantener el señal? Bueno, como conocemos perfectamente la casa, cada técnico, cada profesional ocupó su puesto, y entonces, excepto la cadena de repetidores que estaba ajena a nosotros, nosotros tenemos tomado absolutamente todos los lugares clave para hacerlo. Lo que nunca pensamos, yo fui uno de los últimos, el último, que abandonó el control central. Siempre pensamos que iban a atacar el control central. Habíamos preparado varios elementos, trampa para que la emisión pudiera estar un poco más tiempo al aire y poder y que la población, los espectadores fueran testigos de lo que estaba sucediendo aquí, aunque sea unos segundos más, unos 30 segundos más. Habíamos incluso dispuestos cámaras sin operador
lugares estratégicos, pues entraban a apagar, monitores que habíamos falseado que se apagaran y que pareciera a los que fueron a cerrar la emisión que les pareciera que estábamos en negro, pero todavía no estamos en negro, es decir, porque hay unos desfases. Cuando llegan con la segunda orden judicial, evidentemente tenemos que ir desplazándonos y dejando el espacio para que ellos procedieran al corte. Pero el corte de la emisión en ese negro tiene un protocolo de actuación. Y lo que no imaginábamos es que en realidad apagaron la red directamente de los transformadores. No, o sea, de los transformadores, directamente se apagó la red. Siempre recordaré, siempre, porque fue uno de los últimos en el que con un trilla se arreglaba una cámara, salimos del punto central, creo que fue el último que salí. Gerard Martí me preguntó, Jorge, ¿qué está pasando? Ahí nos fuimos a negro. Y yo sentí, cuando ese negro, estaba con Vicente Santa Pau, con cámara, estábamos con él, pensábamos que todavía íbamos a aguantar un poquito más. Y yo sentí, y se me partió el corazón cuando escuché la bajada de tensión. La bajada de tensión de todos los controles técnicos, en el que, que son muy, muy complejos y muy sensibles. Y una tecnología muy más que sensible. Y bueno, en el que hay que observar los protocolos de cierre. ¿Qué va a pasar desde que la emisión es van a la negre y que va a descender ya la instalación? Bueno, yo... Mucha lágrima. Yo recuerdo muchas lágrimas. Abrazos. Emoción. Y luego una rabia contenida porque teníamos que organizar la salida. Porque claro, no tenemos que perder, después de tantas horas, no debemos perder el control de lo que había pasado y dejar esto. Entonces aquí sucedió algo muy importante, ¿no? Entre unos y otros nos organizamos para que todos los equipos volvieran a su lugar. Se hizo una pequeña asamblea y se comentó comentamos un poco, en fin, ¿no? Que reflexionamos sobre cómo íbamos a salir. Decidimos que debíamos salir juntos. ¿Y cuál fue nuestra gran sorpresa y nuestra última emoción? Cosa que yo la verdad es que muchos de nosotros no nos habíamos percatado, ¿no? Porque yo ya llevaba casi 2 horas dentro de las 12, en los controles, y ya casi no salía fuera. ¿Cuál fue nuestra emoción? Para muchos de nosotros, ¿cuál fue nuestra sorpresa? Cuando vimos que detrás de la valla había personas. Esto fue un momento también. Y bueno, sí, intentar salir y abrazarnos. La gente y el aplauso, ¿no? La gente parece que fue uno de los aplausos más hermosos, más bueno, y más dramáticos que he vivido nunca. ¿Qué es el salto de la base? Pues no puedo, me siento mucho. Solo nombrándolo me hace llorar. Pero mi profesión, mi vida, mi proyecto profesional lo he dejado aquí. Y además, yo he cumplido con las reglas del juego. Que yo y mis compañeros realmente le tenemos esto. Nos han maltratado absolutamente. Y además hay algo muy triste, que a una parte de la población además la han intoxicado. Intoxicado con, hablando de nosotros de una forma absolutamente fuera de criterio. Es decir, los que han destruido esto es lo que lo han hecho llevar a la ruina. Ellos han robado el patrimonio de aquí. Medianoche se acaba de publicar la orden de cerrar la verja y clausurar definitivamente Canal Nou. Pero en el cambio de turno muchos trabajadores logran entrar y mantienen viva la programación en televisión. On ets, Empar, exactament? Estàs al Canal 9? Estàs al telèfon? Sí, estàs al telèfon. Ens pots explicar què està passant ara mateix a Canal 9, l'última notícia que teníem nosaltres? Hey, Matthew, si no es pot fer pitjor. No es pot fer pitjor. Si ja la decisió és desgraciada i es ha demostrat la falta de voluntat negociadora, el fet de com han tancat Radio Televisió Valenciana... No rompes. Señoras, señores... rogamos disculpen esta interrupción, nos llega una noticia de última hora. Se va a chapar Canal 9. Des d'aquest moment, no? I jo voldria felicitar
felicitar, no?, públicament als estudiants, no?, que han fet aquest treball, no?, i a altres estudiants que estan també treballant en aquesta mateixa línia en un moment realment tan complex com el que estem vivint, no? I la celebració d'aquesta taula, no?, com la celebració de moltes més activitats que estan tenint lloc contínuament, no?, ara mateix, com tots els divendres, no?, de lloc, la trobada d'ex-treballadors, no?, davant del Palau de la Generalitat, per tal de recordar, no?, contínuament, pues, la gravetat del que ha passat, no?, jo crec que és un element absolutament imprescindible en aquest moment, no?, se suma, no?, a quantitat d'activitats que van desenvolupant-se, no?, i que tenen com a objectiu, al final, mantindre viva la memòria, no?, i també, no?, pues, ajudar-nos a prendre consciència a tots, no?, de que és molt important per a la nostra democràcia, per al nostre futur com a país, disposar d'un servei públic de radiotelevisió de qualitat i en valencià. Bé, per a aprofundir, no?, i per a continuar, no?, reflexionant sobre aquestes qüestions molt importants, avui contem amb la presència de quatre persones que han estat vinculades, no?, durant molts anys i estan vinculades a la televisió valenciana i que, bueno, pues, són persones que, a més, des del meu punt de vista, tenen una trajectòria professional absolutament irreprochable, no?, i que gaudeixen d'un prestigi en la professió que va més enllà del que era fins i tot la pròpia de televisió valenciana, no?, més enllà de la comunitat valenciana i del món de l'audiovisual, no?, i de la informació al nostre país, no? Vos presente per ordre, com inicialment vam dissenyar aquesta taula rodona, i vaig anar a fer una presentació en breu, i després deixi sentir la vostra comprensió, perquè pues, es tracta de llargues vides professionals, no?, que estan farcides de molta activitat, no?, i bueno, pues, ara no tenim temps, no?, de poder allargar-nos massa en aquest sentit, i sí que voldria que després faig la presentació dels quatre i els donaré la paraula per a que facin una breu reflexió sobre la temàtica que avui ens convoca, que és el de les bases per una nova radiotelevisió pública valenciana. En primer lloc, tenim a la meva esquerra, no?, a Lluís Bizarán, que és president de l'Associació de Treballadors de l'Audiovisual, membre de l'empresa de Radiotelevisió Valenciana, ha estat realitzador en Radiotelevisió Valenciana en 24-9, en gran quantitat, diguem-ne, de programes, no?, de transmissions esportives, festius, culturals, promocions, en programes molt importants, no?, que la televisió va obrir al llarg de tota la seva història. Ha estat director del programa Ràdio Televisió Espanyola Acció Directa, director d'IB3 del programa Som Televisió, és fundador, soci fundador de Infotelevisió, i bueno, pues, va ser membre del primer comitè de redacció de la Televisió Valenciana, reporter gràfic al seu moment també per la Televisió Espanyola, i és un membre destacat, diria jo, ben destacat, de la Mesa Sectorial de l'Audiovisual Valencià, sobre la que, bueno, en aquesta taula tindrà dues persones, i que, perdó, tres persones, i a més, bueno, que es tracta d'una plataforma que considerem que està fent una feina importantíssima, com ha estat, entre altres coses, no?, pues, la redacció del document, que espero que molts de vosaltres hagin rebut, no?, i si no, vos continuarà arribant, que és el cap a un nou espai audiovisual. Per accelerar, no?, i fer-ho més ràpid i més dinàmic, no?, perquè després les intervencions siguin seguides, no?, tenim a la meva dreta del fons a Rafael Alborg, que és també un dels productors, no?, de més solera, de més recorregut a la nostra Ràdio Televisió Valenciana, productor de programes entre el 89 i el 94, estem parlant també de gent que té
la trajectòria des dels inicis fins al final. Productor d'informatius i programes esportius des del 95 als anys 95-96, cap de secció de producció d'informatius entre el 96 i el 98, ha estat director de Poc d'Ull, una sèrie de programes, diguem-ne, que han tingut una certa rellevància en la història de la radiotelevisió valenciana, com el programa Poc d'Ull, com comentava abans, o el programa musical En Concert, coordinador del programa cultural Encontres, a Punt 2, també un programa ben conegut, no? Del programa diari en directe En Connexió, que va tindre una vida entre el 2004 i el 2007, productor de transmissions d'events culturals, festius, esportius, i, bueno, a més de tot això, va compaginar les tasques de productor de plantilla amb les de membre del comitè d'empresa de RTDB, Intersindical Valencià. A més, ha estat professor en màsters, a la Universitat de València, en l'ESGAE, en la Universitat Politécnica de València, també ha desenvolupat una trajectòria, no?, en l'àmbit docent, i actualment treballa com a director d'un projecte, Bosch i Morata, Centre dels Quatre, documental de memòria històrica sobre la vida del primer conseller de Cultura en la València Republicana. En tercer lloc tenim a Josep Lluís Fitó, que és periodista, va treballar a Ràdio 9 i Televisió Valenciana des de l'any 90 fins al seu tancament. Va formar part també de la comissió que va redactar el primer estatut professional d'informatius a RTVB i posteriorment va ser triat per integrar el comitè de redacció de Canal 9 i és membre del comitè d'empresa de Sant Fenomen. Ha estat periodista d'informatius i esports, narrador d'actes institucionals, de nombroses retransmissions esportives de pilota, futbol, voleibol i guionista de programes en el documentals, guionista de documentals en el programa Dossiers. Va ser director de l'Espai Minut a Minut entre el 2000 i el 2007 i va escriure l'informatiu diari d'esports Temps de Joc, a Punt 2. Va col·laborar i col·labora com a columnista en el Levante i en el diari Punt.es, és professor associat a la Universitat de Periodisme de la Universitat de València, autor d'una obra de teatre, Corruptia, una regió de l'Est, i coautor del llibre Història del voleibol a Xàtiva. Bé, jo crec que també es tracta d'una persona, no?, una solera, una trajectòria, no?, que a nosaltres és un honor comptar amb la presència d'ell, no?, com de la resta de companys, no? I finalment presenta a José Clara Bañón, que és llicenciada en Ciències de la Informació per la Universitat Autònoma de Barcelona, estudia el seu doctorat en periodisme a la Universitat de València actualment, on és professora de periodisme en el Departament de Teoria dels Llenguatges de la Facultat de Filologia, Comunicació i Traducció. És professora invitada en el màster de Relacions Internacionals de la Universitat de Bedfordshire, en Londres, i durant 25 anys, també en tot el temps de vida de la nostra ràdio televisió, ha estat periodista en la televisió valenciana. Va ser una de les professionals que va ingressar amb la primera posició, que va inaugurar les emissions i que va també romandre en la seu de Burjassot fins a l'últim dia que va estar en l'antena. Així tenim també altres casos, no?, en la taula de persones que van viure aquests dos moments, no?, de tan emocionants per tants motius, no?, i per raons tan diferents, clar. Durant tots aquests temps ha treballat en serveis informatius i en programes cobrint preferentment temes d'informació internacional i en especial els relacionats amb el món àrab, i és autora en aquest sentit del llibre Palestins i de diverses publicacions sobre Orient Mitjà. Òbviament és molt complexa, diguem-ne que també aquest acte ha estat programat pensant principalment, no?, la vostra disponibilitat per a poder acudir, no?, hauria estat preferible, òbviament, no?, comptar amb més hores, no?, més temps per a poder desenvolupar aquesta taula rodona, però bueno, doncs, crec que la reflexió sobre les bases, sobre el futur del que hauria de ser la nova ràdio i televisió pública valenciana, és un tema que ens preocupa a tots enormement i més tenint en compte la realitat
diguem-ne, informativa que cada dia ens sobresalta, la veritat. Cada matí descobrim, som coneixedors de més coses que van passant, no? Que estiguin completament, diguem-ne, les nostres expectatives, no? Jo crec que, bueno, més enllà de tot això, volia també destacar, no?, que aquesta acte, que també ho ha sentit, un primer, una contacta amb el fet que som així tres persones que hem participat durant prou mesos, no?, continuem treballant en la mesa sectorial de l'audiovisual, crec que és un moment també per a parlar del document, del que us parlava, del document, no?, de cap a un nou espai audiovisual, que si no us arriba, no us arribarà. Perquè, bueno, doncs és precisament un document on hem intentat d'alguna manera recollir aquelles coses, no?, que poden facilitar aquesta tasca dificilíssima de posar en marxa una nova radiotelevisió pública valenciana. No? Jo vull que assenyalar en aquest sentit que, com a membre també de la Comissió Interuniversitària en favor de la radiotelevisió pública valenciana, ahir ens vam reunir a ells amb motiu d'una jornada que va tindre lloc, no?, sobre, per una banda, la problemàtica del dividend digital i, d'altra banda, també sobre el tema de les audiències i la producció, com està afectant aquesta problemàtica en aquests dos sentits. Bé, la reunió que va tindre la comissió va determinar que ens sumem com a comissió interuniversitària recolzada, formada per les 5 universitats públiques valencianes, anem a demanar a l'ANESA que ens inclouen com a tal comissió, com a, diguem-ne, òrgan o institució que recolza plenament aquest document. I jo crec que estem en un moment en el que és importantíssim que hi hagi una certa unitat d'acció que unim, que fixem l'atenció en tot allò que ens uneix per fer possible que efectivament les coses canvien a curt o mitjà termini, però que canvien ràpidament, perquè no podem continuar així. Bé, jo ja me callo i demano disculpes per haver utilitzat, haver-vos fructat una part del vostre temps, no? I si vos sembla, doncs, vos dono la paraula per a que cadascú de vosaltres feu aquesta breu intervenció de 7 minuts, 8 minuts, assenyalant aquelles coses que penseu que són importantíssimes tenir en compte de cara a aquesta futura, com a base per a una futura radiotelevisió pública valenciana de qualitat. I després el que volem, sobretot, és també donar-vos a vosaltres l'oportunitat de que plantegeu preguntes a les persones que estan en aquesta taula i que ja vos anticipen i esperen que us siguin a la darrera vegada que tinguem oportunitat de tindre-los. Ja sabeu que la nostra intenció, des de la PESAL, des de la Comissió Interuniversitària, des d'altres moltes instàncies, és continuar treballant per tal de mantenir viu el debat sobre una qüestió que és de capital importància. Com estic segur que els meus companys us faran veure molt millor. Aleshores, seguint un poc també l'ordre que us he assenyalat abans, us començaria les intervencions, doncs, Lluís Vizarra, com moltes gràcies de veritat per haver acceptat l'entrevista. Muchas gracias en primer lugar a Javier Marzal y a la Universidad Chalón Primer por habernos invitado a compartir con vosotros este rato. Yo creo que, desde luego, es muy oportuno el momento en el que se produce esta reunión. Yo no creo que sea algo casual, yo creo que Javier lo tenía hablado con Fabra, esto no sale así sin más, es algo que tenía ya planificado, aunque él parece que no lo dice. Pero bueno, en primer lugar, como decía, pues eso, parece que a la vista de la relación de cosas que Javier en fin, ha puesto sobre la mesa del trabajo que hemos realizado en los últimos 30 años, pues parece esto, no sé, algo que en realidad yo creo que tenemos que ser conscientes que vosotros y nosotros estamos en el mismo barco, que no,
no separa más que la edad y la actividad pues, que a lo largo de los años hemos desarrollado como profesionales, pero que evidentemente tenemos unos intereses comunes y es por eso por lo que debemos hacer un frente común que nos permita consolidar un sector que a día de hoy pues, se encuentra en una situación lamentable. Antes también quería hacer una precisión. Yo soy realizador, a la vista del vídeo tengo que hacer una pequeña reprimenda. Hay que tener en cuenta que el sonido es muy importante también. He visto que llevabais dos o tres cámaras, eso está muy bien, pero nunca olvidéis poner un buen micrófono porque si no, cuesta mucho de seguir la entrevista. Y otro detalle, hay que rotular a las personas que aparecen en las imágenes porque si no, no sabemos con quién estamos hablando. El compañero que se dirigía a vosotros es Jorge Carretero, es un productor de allí de Radio Televisión Valenciana. Y bueno, tengo que decir que yo estaba sentado en el control aquel fatídico día en el que se produjo el apagón de Radio Televisión Valenciana y que las vivencias luego de aquel día pues fueron trágicas en muchos aspectos. Se marca un punto de inflexión en el momento en el que se produce el apagón de Radio Televisión Valenciana. Nos sitúa pues, como comunidad autónoma, desde luego, a la cola del Estado español, en cuanto a que nos convertimos en la única autonomía que no cuenta con un medio público de radio y televisión en la lengua propia. Y es algo que, desde luego, nos lleva a, desde ese mismo momento, tener claro que el servicio de radio y televisión pública para la comunidad valenciana lo vamos a recuperar, vamos a conseguir que nuevamente se pueda contar con ese servicio porque es sinónimo de modernidad, sinónimo de pluralismo y sinónimo de lo que debe de ser una sociedad moderna. En esa línea es en la que planteamos prácticamente, como os digo, desde el momento del cierre, la necesidad de sumar esfuerzos y de aglutinar en un órgano que llamamos Mesa Sectorial del Audiovisual Valenciano pues a todos los colectivos que de alguna manera tienen alguna vinculación con el sector audiovisual. En la mesa, después de haber convocado a todos aquellos colectivos, a día de hoy pues aglutinamos casi al 90% del sector porque alrededor de esta mesa se sientan asociaciones pues de periodistas, de guionistas, de directores, de técnicos, de productores, de dobladores y creemos que es una herramienta que debe de ser útil para el futuro en cuanto a que desde la experiencia de los errores cometidos a lo largo de estas dos o casi tres décadas evidentemente nuestro objetivo es evitar que esos errores se vuelvan a cometer, que la instrumentalización que se ha hecho de la televisión pública no vuelva a suceder. Eso se consigue desde luego desde el consenso político, pero también social y profesional a la hora de plantear un modelo de televisión que realmente responda a las necesidades de nuestra sociedad. Eso se consigue también aplicando el sentido común, algo que por desgracia el funcionamiento y la gestión de la televisión valenciana nunca ha contemplado. Ha sido un continuo despropósito la manera en la que se han gestionado los recursos públicos y se consigue también construyendo mecanismos de control que eviten que los gestores de empresas públicas tengan ni siquiera la posibilidad de estropear un proyecto tan ilusionante como es el de la televisión pública. Entonces, en ese contexto, como os digo, la mesa nos consigue poner de acuerdo a colectivos que tradicionalmente no han estado en absoluto cohesionados, porque, por desgracia, los intereses de los colectivos no siempre han respondido a
criterios comunes, sino que pues a lo largo de la historia reciente hemos sufrido enfrentamientos entre colectivos que no han favorecido el llegar a un punto de encuentro. Bien, ahora mismo, como os decía, el punto de inflexión de su poder al cierre de la radio televisión pública nos obliga a reconsiderar todos nuestros planteamientos y a partir de cero. Entonces, desde esa dinámica es desde la que planteamos la elaboración de una serie de informes y de documentos que consideramos que pueden ser útiles a aquellos que en el futuro tendrán en su mano la decisión de poner en marcha la nueva red de televisión pública. Yo creo que el informe, como decía Javier, lo tenéis es accesible para todo el mundo, por lo tanto no voy a entrar en el detalle de cuáles son en fin, las fórmulas que planteamos para ese nuevo modelo de radio televisión, o los mecanismos de control, o algo tan importante como el diseño de las políticas audiovisuales, porque no hay que olvidar tampoco que la radio televisión pública evidentemente es el motor de todo un sector audiovisual, pero no es la única fórmula que ha de servir para reflotar el sector. Debe de diseñarse también una serie de políticas de incentivo, una serie de políticas que favorezcan la creación y favorezcan que el talento de los jóvenes que ahora estáis formando pues pueda llegar a su destino. Entonces, no voy a extenderme más. Yo creo que lo importante es que conozcáis la iniciativa, que sepáis que estáis muy bien representados en la mesa y que trabajaremos en el futuro, en el presente, ya lo estamos haciendo, para recuperar el servicio que nos ha sido arrebatado de esta manera tan lamentable. Gracias. Fins a l'any 2000 de sobre. Estem parlant de l'any 78. Me'n recordo d'això ara, de veure tant estudiant, de no sé què dir-los, no? Perquè clar, en un sector que està completament arrasat, sense una televisió pública que s'han tancat, les perspectives de treball i de donar una mica d'il·lusió als estudiants de periodisme i de comunicació audiovisual, doncs és complicat, no? Però bueno, així estem i el que fa falta jo crec que de tota manera és una professió, tant la de periodista com productor, realitzador o tècnic, que són molt, tenen molta càrrega d'il·lusió i tenen molta càrrega de vocació també. Entonces, tampoc és qüestió d'arrasar així i dir, hòstia, dic-vos altra cosa perquè això està molt fotut, sinó que si teniu il·lusió jo crec que s'ha de continuar i s'ha d'estar en este món. No? Simplement un resum, jo volia parlar d'on venim, què és lo que, com estem en l'actualitat i cap a on anem, no? Per a situar-nos una mica. Nosaltres venim de 25 anys, sobretot la gent que estem en esta taula, d'una experiència, i és d'una experiència de treballar en un mitjà que aleshores era emergent, en un sector que era emergent, que era el de la radiotelevisió, de l'audiovisual, i que jo crec que encara ho és, però que en aquell moment sí que era una cosa que entre que hi havia molta gent jove dedicant-se i que teníem la possibilitat de treballar en una empresa jove també, doncs la il·lusió era doble o triple la primera televisió que parlava en valencià i que tenia interessos en tota la comunitat. No? De tota manera, com a actiu, dels 25 anys s'ha de parlar també del capital humà que s'ha desenvolupat en Ràdio Televisió Valenciana com a gent que és capaç, encara que estigui tan denigrat el mitjà i tan denigrat el canal, els canals i la Ràdio Televisió ara, i sempre estem parlant dels abusos que s'han fet i de les malifetes,
s'ha de parlar sobretot de que sí que s'ha fet un capital humà que ha sigut capaç d'organitzar-se, que ha sigut capaç tècnicament de portar una empresa des del segle passat fins al segle actual en una innovació tecnològica, que ha sigut capaç d'integrar-se en la Federació de Televisions Autonòmiques i donar la seva i col·laborar en que la Forta siga el que és avui en dia. No? Tot això, independentment sobretot de la ineptitud dels gestors que han dut fins al tancament d'aquesta televisió durant tants anys, que no han sigut capaços d'aprofitar el que tenien, l'instrument que tenien, no només per a fer-se propaganda política, sinó per a vertebrar i totes les coses per a les que s'havia muntat aquesta història i que estan en la llei de creació. No? Desaprofitaren sobretot l'oportunitat de fer una radiotelevisió digna, que és el que hem estat insistint des de sempre, no? La dignitat d'aquesta ferramenta que teníem. No? Nosaltres, perquè així som tres membres del comitè d'empresa i cadascú d'un sindicat, jo crec que personalment ens clavaren en els sindicats a treballar quan ja la cosa estava a punt de privatitzar-se, hi havia intents de manipulació brutals, hi havia una quantitat de coses que per un costat ens va dur a defensar els interessos dels treballadors, però molt més enllà d'això, a defensar la radiotelevisió pública i els objectius de la seva creació. Este comitè d'empresa, dels que estem ací tres, hem passat en l'última legislatura dels últims 4 anys, legislatura que s'acabarà en el novembre del 2015, només per 4 directors generals que han dimitit i 2 equips de liquidació que han dimitit també els primers i els segons, no sé què faran, però tenen un problema molt gros. No? Tot això el que ha significat és un empastre damunt d'un altre, és a dir, des del primer ERO fins a l'ERO d'extinció i sobretot el tancament de l'empresa, ha sigut un empastre per a estudiar en tesis doctorals del món del dret i del que s'estudia en esta casa mateixa on ens trobem, no? Perquè des dels sindicats, no només en els serveis jurídics de cada sindicat, sinó també consultant advocats de totes les disciplines, ens hem trobat en que és un cas, el cas de Ràdio Televisió Valenciana, que té molt a veure en el dret mercantil, en el dret administratiu, en el dret constitucional i sobretot en el dret laboral. Però totes les facultats de dret haurien d'estudiar aquest cas com un cas extrem de què és el que no s'ha de fer, no? I com s'ha pogut arribar a este punt. I ja en l'actualitat, pues, res, jo crec que tots han d'estar en contra d'una llei injusta, que és la que va plantificar el Partit Popular, que n'hi ha quantitat de dificultats legals, que n'hi ha quantitat de problemes judicials i n'hi ha una artilleria en marxa, no només des del comitè d'empresa i des dels treballadors, sinó també de les empreses que han estat col·laborant en la Televisió Valenciana. N'hi ha més de 2.000 demandes laborals presentades, n'hi ha més de 50 demandes civils presentades per empreses i productores en contra del moment en què estem i sobretot de la gestió que s'ha fet. No? S'està parlant, tant el que va dir Fabra ahir com el que està dient Rus, estem parlant d'un futur, si això és el futur que ells pensen que ha de ser, és un futur que està en frau de llei, és impossible tornar a muntar una radiotelevisió pública mentre la llei que està derogant els serveis públics de radiotelevisió estigui en marxa, però encara així, si derogaren aquesta llei, no podien muntar una altra radiotelevisió pública i partir de zero. El concepte de partir de zero que va utilitzar Fabra ahir és lamentable i a més és pervers, perquè no se pot partir de zero després de 25 anys d'una radiotelevisió amb 1.600 treballadors. No pot ser tancar i tornar a obrir una altra empresa perquè causa un frau de llei per la successió d'empreses. Això no ho pot fer cap empresari i menys un empresari com la Generalitat. No? I per al futur, què dir? De tota manera, sempre que parlem d'un model futur, no té cap sentit muntar una televisió del segle XXI o recuperar una televisió del segle XX per al segle XXI. Estem parlant d'un altre panorama completament diferent al que hi havia quan se va muntar aquesta radiotelevisió. I
I la relació i les sinergies en el telespectador són unes altres. La evolució tecnològica i l'adaptació de la tecnologia està a l'ordre del dia, i no només per a canviar d'analògica digital, sinó tot el desenvolupament tecnològic que té. El nou usuari ja no és un simple receptor, és una persona que participa i s'ha de participar en ells. I tot això sí que es vindria bé a partir de zero, però no podem. Tenim uns edificis, tenim un patrimoni, i aquest patrimoni s'ha d'utilitzar. Moltes són les incògnites del que passarà, tant si canvia el govern i a partir de les eleccions que queden ara 190 dies, sinó que, a més, encara que el Partit Popular volguera reobrir una altra, els problemes jurídics són molts, i molts dels antics treballadors denunciarien a la nova empresa per una successió d'activitat. I aquest problema és un problema legal que és molt difícil de solucionar, inclús políticament, per molta voluntat política que ja es cal de solucionar. La nova radiotelevisió, de tota manera, el que sí que està clar és que ha d'estar al tant de les preferències individuals de cada usuari, que és el futur de mitjans de comunicació, quan per ahir ja saps què és el que vol cada usuari, i no en massa ni per estudis d'audiència. I dins del context valencià està clar que apostem per la informació de proximitat, que és el que es mantindria, i la vertebració territorial. I jo soc dels que apostem per recolzar totes les televisions locals i que contribuïsquen també a un projecte d'una radiotelevisió pública. Poder comptar en les televisions locals, en les televisions de les universitats i mitjans de les universitats, perquè jo crec que fan falta, i a més és que estan al dia en aquestes històries. No? Després hi ha moltes incògnites de quina seria la relació amb el sector, de quina seria, si seria una redacció única o una redacció multimèdia, o recolzar una plataforma multimèdia, i moltes incògnites sobre la producció pròpia o producció aliena, quin és el percentatge, per això ja podem parlar quan parlem del projecte de la mesa del nou espai audiovisual. Gràcies. Moltes gràcies per la participació. Seguint l'ordre que tenia marcat, té la paraula Judici. Bona vesprada, moltes gràcies, Javier, per convidar-me per poder parlar avui amb vosaltres. Abans que se m'oblide, vull fer un prec a tots els estudiants o als estudiants que esteu preparant documental sobre el tancament de Ràdio Televisió Valenciana. I aquest prec és el següent. No us deixeu enlluernar pel període que va del 5 de novembre al 29 de novembre. Ahir hi ha molts protagonistes que se van destapar com a defensors de la llibertat d'expressió i en molts casos són símbols de l'opressió informativa que hem patit en aquesta casa. És un prec que faig a tots els estudis. I precisament per a no tindre una ràdio i una televisió públiques que estiguin amordaçades, des de la mesa hem proposat sobretot la creació del Consell Valencià del Consell de l'Audiovisual Valencià com una necessitat urgent. Mireu, el conflicte d'interessos i de principis entre la defensa de la llibertat de premsa, que és la base dels models comunicatius democràtics, i la defensa de les llibertats econòmiques i de propietat dels mitjans, que és la base del model comunicatiu capitalista i comercial, obliga a establir mecanismes de control i mediació com els consells audiovisuals, que han de vetllar pel respecte i el foment dels valors democràtics, que és la base de la teoria de la responsabilitat social que ha de tindre un mitjà de comunicació, i més si és públic. Espanya és l'únic estat membre de l'antiga Europa que no posseix un Consell Audiovisual Estatal. De les 17 autonomies, només 3 tenen, a dia d'avui, un Consell de l'Audiovisual. El recent tancament de Ràdio Televisió Valenciana, una decisió que ja s'ha adoptat sense el consens necessari, evidencia la necessitat d'un Consell Audiovisual Valencià potent, responsable i independent. Ha quedat palès que les polítiques informatives basades en els interessos propagandistes de determinats partits, la mala gestió de l'espai públic i la submissió racional al tot poderós poder polític no garanteixen la pervivència del sector audiovisual ni tan sols dels seus més lleials súbdits.
Som els professionals els que hem de fomentar amb tot el nostre entusiasme i força la creació d'un Consell Audiovisual Valencià que regule i vigile la bona pràctica dels mitjans de la comunitat, de la nostra comunitat, i a la vegada servisca com a paraigües per als professionals davant dels possibles abusos del poder polític o econòmic. És l'única manera que els professionals, l'audiència i l'ètica periodística tinguin una eina que es defense d'ingerències interessades. A l'estat espanyol només hi ha tres, que són el CAC, el Consell de l'Audiovisual de Catalunya, el Consell de l'Audiovisual d'Andalusia i el COAN, el Consell Audiovisual de Navarra. La nostra proposta del Consell Audiovisual Valencià tindria estos principis d'actuació, que serien defensar la llibertat d'expressió i informació, defensar el pluralisme lingüístic i la difusió del valencià com a llengua pròpia de la comunitat, defensar el pluralisme polític, social, religiós, cultural i de pensament, així com la neutralitat del seu tractament, defensar la veracitat i l'honestedat informativa, garantir el principi constitucional d'igualtat, impulsar valors de tolerància, solidaritat i respecte a la dignitat humana. En l'àmbit d'actuació, les competències seguien plenes sobre els mitjans de comunicació audiovisual de radiodifusió, sonora i televisió en l'àmbit de la comunitat valenciana i també en l'àmbit local, tant mitjans de titularitat pública com a privada, independentment de quin sigui el seu sistema de difusió en plat. Tindria també competència plena sobre els continguts i les desconnexions per a la comunitat valenciana de les cadenes d'àmbit estatal. Les seues funcions serien de potestat reglamentària, inspectora i sancionadora. I tindria uns títols habilitants com atorgar la prestació del servei de comunicació audiovisual i garantir el compliment de les seues condicions. Si voleu, després podem aprofundir més en altres aspectes del Consell de l'Audiovisual. Entre altres funcions tindria també la emissió d'informes sobre els projectes de llei relatius al sector audiovisual, emetre informes per pròpia iniciativa sobre el sector i emetre un informe anual sobre les activitats del Consell Valencià de l'Audiovisual i de la situació del sistema audiovisual a la comunitat valenciana. La composició d'aquest Consell de l'Audiovisual Valencià estaria formada per 7 membres i un president, que estarien proposats per almenys 2 grups parlamentaris i se triarien per majoria de 2/3 de la càmera entre professionals de reconegut prestigi i experiència en el sector audiovisual. Això pel que fa al Consell Audiovisual Valenciana hi ha grans trets, com he comentat abans, i veureu després, si hi ha alguna pregunta, podem aprofundir sobre aquest òrgan regulador. Després, també, des de la mesa proposem uns models de govern, uns òrgans de govern intern i extern per a la radiotelevisió valenciana, i també tenim diguem, unes línies per les quals hauria de funcionar el nou ens radiotelevisió valenciana, que serien la promoció de la llengua i de la cultura valenciana com a objectiu fonamental. Tota la programació de la nova radiotelevisió hauria de ser 100% en valencià. La creació d'una radiotelevisió pública valenciana és també una resposta al mandat constitucional del dret de la ciutadania per accedir a la informació, així és que la radiotelevisió pública autonòmica hauria de garantir que el ciutadà pugui accedir a una informació plural, contrastada i lliure d'interessos partidistes i particulars que només pot oferir uns serveis informatius d'una radiotelevisió pública. Per això considerem essencial que aquests serveis informatius estiguin gestionats de manera transparent i professional, evitant les ingerències del poder polític. Hauria de potenciar el Consell Audiovisual i impulsar el sector audiovisual valencià, així mateix com la radiotelevisió pública valenciana hauria d'estimular la visibilitat de la producció audiovisual que sorgís no només de productors independents, sinó també d'altres produccions, com per exemple les procedents de les universitats, els centres educatius, associacions cíviques i culturals, en definitiva, de la societat civil. El disseny de la programació, hauria de ser disseny de programació d'entreteniment, hauria de ser equilibrat, combinat amb una oferta de programes de producció pròpia amb la producció aliena. La producció pròpia haurà de ser proporcionada a la dimensió de la plantilla de la futura radiotelevisió pública valenciana i de la seva capacitat de producció de programes. Els programes informatius haurien de ser produïts per la plantilla
pròpia de la cadena i mai ser externalitzats. Així, si es podria externalitzar la producció de programes i la compra de programes, de pel·lícules, de sèries i de documentals, encara que s'ha de controlar i gestionar des de la pròpia cadena pública de la televisió per a garantir la seva qualitat. La programació hauria d'apostar per programes de debat, per programes d'entrevistes amb nostres representants polítics i del món de la cultura, per periodisme d'investigació, per magazines de producció pròpia, per sèries de documental i pel que fa a programes esportius hauria d'estar present a la televisió valenciana, però evitant d'entrar en la guerra per la compra de drets d'emissió des de l'univers esportius, com el futbol de primera divisió i la Fórmula 1, que com ja sabeu tenen uns costos inassumibles per a l'administració pública, per suposar que s'ha de donar suport als esports autòctons i minoritaris. El que fa, per fer-ho més ràpid i més breu el model de gestió, nosaltres apostem per un servei públic i que tots els futurs treballadors de la Radiotelevisió Valenciana siguin conscients de que treballen per oferir un servei públic de la màxima qualitat. Han d'haver uns òrgans de control externs, que han de ser el Consell Audiovisual Valencià, la Comissió de Control Parlamentari de les Corts Valencianes i altres òrgans, per exemple, com el Consell Valencià de Cultura. I pel que fa als òrgans de govern intern, nosaltres creiem que ha d'haver una direcció general de la Radiotelevisió Valenciana independent, fora del Consell d'Administració, que és un altre dels òrgans de gestió interna, però que la direcció general no pot estar dins de ICE Consell d'Administració, perquè en moltes ocasions el Consell d'Administració fiscalitza d'alguna manera també la feina de la direcció general. Ha d'haver un comitè de redacció, un defensor de l'audiència, un consell d'assessor i un comitè d'empresa, tots ells que tinguin una estructura i uns protocols de treball i funcionament que venen per evitar les intromissions del partidisme polític a la gestió professional de la radiotelevisió, especialment pel que fa a la independència i el pluralisme informatiu. Això, a grans trets, és el projecte que presenta la Mesa pel que fa al Consell d'Audiovisual València i als òrgans de govern externs i interns. Ja sabeu, després podem parlar de tot això. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep Lluís. A continuació, té la paraula a la reunió. Moltíssimes gràcies, en primer lloc, a tots els que heu fet possible l'organització d'aquesta taula i moltíssimes gràcies també a tots vosaltres que esteu, el 60% de vosaltres, en la mà i el mòbil. I per què vos dic això? Perquè serà una de les coses a les que faré referència en el que ha de ser, des del meu punt de vista, un projecte d'una nova televisió. Està vinculat al fet que tenim el mòbil en la mà. La nova radiotelevisió valenciana no pot ser com l'anterior radiotelevisió valenciana, no únicament a nivell de continguts, també a nivell tecnològic. Jo us vaig a parlar des de la perspectiva de treballadora de radiotelevisió valenciana, des del primer dia fins a l'últim dia, des de la meva perspectiva de professora de la Universitat de València de Periodisme i des de la meva perspectiva del meu treball actual en una organització noruega que es diu Global Networks for Rights and Development, que està intentant portar, denunciar el cas d'estancaments de les televisions públiques europees en el Consell de Drets Humans de Nacions Unides en Ginebra. Si anem a nosaltres a la directora de l'organització, Diana Zarzó. Quina és la meva perspectiva diferent que us volia posar en valoració? Primer, qui som els valencians i on estem? El meu treball actual me fa veure des de l'exterior la nostra situació. Ara fa uns pocs dies he estat en Qatar, he coincidit allí amb Nikos Megrelis, que és el director de la televisió grega. Tota la gent en un foro de televisió com és Al Jazeera li donava una passada i li deia com us han fet això, com us han fet això? I l'escena que es va produir en l'hotel Sheraton de Doha era que ell, al qual conec de fa dos anys, vingué cap a mi, me va donar una passada i diu com us ha passat això a nosaltres només? Jo dic, sí, però tu te donen el control, però a mi no m'hi diuen ningú res. Els valencians no estem en el mapa de l'agravi de drets humans. Ningú sap que el tancament de la Radiotelevisió Valenciana és el tancament d'una televisió pública i, per tant, un fet, juntes grecs, sense precedent en la història de les democràcies europees.
Grècia té només 11 milions d'habitants. Nosaltres tenim 5 i pico. Si juntem en els 7 milions de Catalunya, som un àmbit lingüístic superior als dels grecs, però no sols això. La comunitat valenciana té més població que la meitat dels països que conformen la Unió Europea. Evidentment tenim un problema en la nostra configuració d'estat. No estem en el mapa. Perquè què te pregunta la gent? Però vostra tele és una tele local, no? És tot important, és una tele pública, privada, no? Tampoc, no és com la vera. I has de donar-los una conferència per explicar que nosaltres parlem altra llengua, que nosaltres som numèricament superiors en població a Dinamarca, a Finlàndia, a Lituània, a Letònia, a Irlanda, és a dir, realment tenim dimensions de país, però no tenim una estructura política consistent ni en Europa ni així que ens permeta col·locar-nos en el punt de la reivindicació. Per això és molt important tots aquests esforços de visibilitat que vos agraïm especialment. Què ha de passar així per a que tinguem una nova televisió amb perspectiva democràtica? Perquè, evidentment, ahí tenim el cas de que no és necessari un canvi de govern per a tindre una nova televisió, en absolut. Ara, si volem una nova televisió amb perspectiva democràtica, és imperatiu un canvi polític. Sense un canvi polític, és impensable que tinguem una possibilitat d'apuntar a tindre una televisió pública amb els objectius d'una televisió pública, que són bàsicament és de defensar els principis d'igualtat, fraternitat, mateixos drets per a tots. Això pareix una frase feta, un eslògan propi de l'edició del Festival de la Cançó. Però una televisió pública es dedica a visibilitzar, a donar la paraula a totes aquelles persones que no la tenen per natura en l'àmbit privat. Perquè una televisió privada defensa, i amb molt criteri, interessos privats. Tot això que ens està passant n'hi ha que analitzar-ho en el context del major atac que està patint el sistema públic, informatiu i de llibertats en l'àmbit de la Unió Europea. Ara mateixa n'hi ha un anunci d'ERO, no únicament en preparació de televisió espanyola, com bé sabeu, sinó que a més en Suècia, en Xipre, Grècia ja sabeu el que ha passat, Israel tanca, que no és un país europeu, però és de l'àmbit d'influència cultural europea, tanquen el pròxim mes de març. És a dir, l'atac a la televisió pública és general en tot el continent. I per què és general? Perquè la crisi ha creat un discurs capaç de justificar aquest tipus de mesures. El problema no és l'economia, el problema és la ideologia. I en això, la Unió Europea, que és una estructura no regida democràticament, ha triomfat en el seu pla de minar el sistema públic de radiodifusió, que és l'únic capaç de garantir una democràcia. Si els valencians no aconseguim restablir un sistema públic de televisió democràtic, crec que va ser el que sigui l'última que ho vaig dir, no passa res, però hem de començar un procés d'adaptació a la vida en dictadura. De fet, ja vivim en un sistema totalitari. El problema és que, la bona notícia és que tenim encara la pulsió de no voler viure en un estat totalitari, perquè a l'estat totalitari moltes persones es poden acostumar perquè no saben que estan en un estat totalitari. Sentit pràctic, perquè sóc l'última, no vull allargar-me molt. La televisió és l'element que configura l'esfera pública, és l'eix entre els governs i les poblacions. Des del punt de vista de la nostra nova televisió, ha de crear una cohesió no únicament geogràfica, sinó a més ha de visibilitzar a determinades persones que són les que estan fent país, les que estan construint. Per exemple, la gent jove no existiu en el discurs mediàtic, no existiu únicament quan esteu en el botellón. Únicament, i crec que no és l'única vida de tots vosaltres, la gent major tampoc existeix en el discurs mediàtic. És a dir, crear visibilitat de tots els elements que configuren una societat és un treball polític, és un treball de democràcia. I vos vaig a dir més. Al País Valencià no hi haurà recuperació econòmica sense un sistema mediàtic de representació de les persones que sí estan treballant per alçar l'economia i de les persones que estan treballant per sostindre i alimentar l'economia de subsistència que és el que tenim actualment. Necessitem un sistema més que visibilitzi els esforços que reconeixen que esteu fent les universitats per crear ideològicament la justificació de la televisió pública, perquè sou els únics. La societat en general està difonent el missatge que una televisió pública és
prescindible, és una despesa. I evidentment una televisió de 30 persones pot ser caríssima, i una televisió de 1.500 persones, o 2.000 persones, o 5.000 persones, pot resultar molt barata. Depèn de com estigui gestionada i depèn de què podem traure d'ell. Quin full de ruta tenim que tenir els valencians ja per anar acabant? Evidentment, en el període de temps que ens queda, crec que els companys ja m'ho han comentat, que no es venguin les instal·lacions, que no s'ocupen les freqüències, és a dir, que interessos privats que ocupen el govern, malgrat que molts d'ells són electes, no facin un ús del que és un bé comunitari, com són les instal·lacions de Ràdio Televisió Valenciana. I després, hauríem els valencians de demanar explícitament protecció a la legislació internacional per a que els produïsquen estos fets, perquè si es passen, realment anem a tindre un problema per a poder recuperar la nostra televisió. I finalment, perquè vos comentava el tema de que estàveu tots tocant el mòbil. Ja no se comuniquen de la mateixa manera. La televisió continua sent el mitjà majoritari, però la televisió no ha de ser una nova televisió en la qual la gent jove hauria de tenir un gran protagonisme. Perquè ara la tendència mundial per la recuperació del... A tot el món les televisions estan perdent audiència, no únicament les públiques, també les privades. La solució que està posant-se en pràctica és la inserció de les xarxes socials. Això és el que està fent en bloc d'èxit de Vinci i en un èxit increïble a Lleida. Sí, l'anomenat tercer món està ja molt per damunt de la vella Europa que s'ha convertit en un parc d'atraccions a causa del seu sistema polític inamovible. Però a Lleida és l'e-bloggings, que és el que permet que els xavals de Síria, de Jordània, de Palestina estiguen aportant la informació que està produint-se en els àtomos geogràfics, és el que està fent que el Lleida se salve, és el que està fent que Sénia se salve, la participació. I això pot donar lloc a numerosíssimes situacions, no solament polítiques, sinó també informatives. I ahí té que estar el treball investigador i actiu de la nova fornada de periodistes que ja s'ha hagut creat en l'àmbit digital, que teniu una altra cultura de les xarxes. Ixa és la proposta que hem d'afrontar de manera imperativa. Evidentment, Josep Lluís ha fet referència a la creació dels consells audiovisuals. Sí que m'agradaria fer una reflexió. En les nostres democràcies, l'única font de representació legal és la procedent de les eleccions i, per tant, en els consells audiovisuals la representació política és imperativa. Però forces polítiques i socials han de negociar la representació de les entitats socials. Això, en Comunitat Valenciana, és molt delicat. Perquè qui està organitzat socialment? Estan organitzats específicament alguns sectors, especialment desvinculats a determinades festes. La societat civil, en la Comunitat Valenciana, està desarticulada després de molts anys d'una determinada força política. Per tant, ahí tenim un problema. I ja únicament, per a concloure, sí que us volia donar un missatge de gènere bé, en el sentit que continuarà la lluita per portar a la Consell de Xumas de Nacions Unides el tancament de Ràdio Televisió Valenciana, i també us convidem el pròxim dia 28 en el centre d'octubre, l'organització que és noruega però que la seva seu espanyola és tota valenciana parlant, inaugura una exposició de la línia del tancament en la que no estan els periodistes. La taula estava composada per els fotoperiodistes, que són les persones que mai parlen, però que van estar arreplegant els testimonis d'aquella nit de manera extraemocional. Us convido el dia 28 de setembre, el 7 d'octubre, per escoltar a persones que mai públicament tenen la paraula, i sí que tenen algunes claus del que va passar aquella nit, vinculades sobretot de les persones que ocuparen la representació de les taules, que és així que té una tradició total. Un últim missatge, una cosa més, vinculat al que deia Rafa. Quan nosaltres estudiàvem a Inglaterra, vos diem que havíem fet una opció equivocada per estudiar periodisme. No vull fer extensiva amb l'opinió tota la taula, però estic convençuda que ells pensen com jo. Jo estic molt contenta del tema del periodisme. Me sento una persona molt gratificada per la meva elecció professional. Evidentment, crec que l'única eixida per una democràcia és que els sistemes d'informació funcionen. Per tant, malgrat el panorama de crisi, tenim molt de treball a fer, i no penseu mai que el món del periodisme, el món de la informació, té les portes tancades. Estan tancades ara, estan ocultes, però hem de forçar a obrir-les. Per tant, jo us animo moltíssim a continuar en el vostre debat. Gràcies.
Molt bé, jo crec que ara seria moment de donar la veu a tots vosaltres per tal de contestar preguntes, qüestions. A mi m'agradaria afegir, no? I quan vam pensar en les persones que podien vindre, no? A aquesta taula, ja érem conscients, no? De que el tarannà, la forma i l'actitud de tots vosaltres, de les persones que podien vindre a aquesta taula, pues, era realment molt oportuna. Per tal, precisament, en moments tan complicats com els que estem vivint ara, tenir la suficient, podríem dir, perspectiva històrica per donar-nos compte que, bueno, si mirem què érem fa 30 anys, allà pels principis dels anys 80, què era la comunitat valenciana, què era Espanya, és veritat que estem en un moment complexíssim, però, bueno, tindre un poc de perspectiva es pot permetre, no?, donar-nos compte de que s'han fet moltes coses i han evolucionat i tenim grans virtuts, no?, i que, bueno, les possibilitats, i la necessitat d'aquesta reconstrucció del sistema comunicatiu valencià informatiu, però també tot el món de l'entreteniment, de la cultura, doncs ara mateix és una prioritat absoluta i queda molta feina per fer-ho. Crec que tenim tots els que estem ací, molta gent, molt a portar i que deixem consells, no? Hi ha que voler també deixar perspectiva. Aleshores, si ahir tenim una persona que l'assalta el braç, és que tenim un micròfon, ho dic perquè d'aquesta manera, com sabeu, estem enregistrant en vídeo l'acte, i això pot ser també interessant per a gent que no ha pogut tindre i que podrà també seguir aquest acte més endavant. Soc Carme González, soc estudiant de tercer de comunicació audiovisual, i des que jo tinc esta persona de la perspectiva històrica i el comentari que fa la persona d'Anya, m'ha paregut entendre que estava parellant l'opció, que me pareix perfecta. Bueno, que me pareix perfecta d'agradir al sistema comunicatiu de la Radiovisió Valenciana a tota la zona catalana, Barcelona, perquè és una mateixa llengua. Pot ser o m'ha enganyat? A veure, jo crec que 5 milions de persones ja cau pel seu propi pes. Però a més a més, si considerem tot aquest l'àmbit lingüístic nostre, som 12 milions de persones, més que... Ahir, per la meva volta, la perspectiva històrica. Si tenen Canal Nou, una perspectiva històrica, sempre s'ha estat criminalitzant, de certa manera, el catalanisme, sempre s'ha estat apartant, o dic pas fins al tancament definitiu, estava superprohibit. A veure, sí, tampoc deia el teu company, no?, de que després de 25 anys no se pot, perquè és començar de zero. Entonces, com... En vosaltres l'hem deixat, com aneu a fer aquest canvi d'imatge perquè la gent catalana no accepta que no, vull dir, és una gent a la que li hem prohibit emetre la gent en València. És una gent a la que la seva cultura està sempre apartada. Doncs ara deixo de poder treure una cadena, que és una idea perfecta i era un lloc de traïda per la reposada, però la veig difícil a l'hora del plantejament, no?, de dir-li. Mira, durant 25 anys he dit que Catalunya era la peste, que València morava mucho, i ara t'estic dient que som el mateix. Com us heu plantejat com podríeu afrontar això? Home, nosaltres no som els polítics, però jo t'ho puc dir la molt bonic personal. A nivell cadena, a nivell polític, a nivell cadena. Nosaltres hem estudiat a Barcelona. Nosaltres no hem tingut mai cap problema ni estudiant ni treballant per a poder en este àmbit. Però, evidentment, Catalunya és una cosa, Comunitat Valenciana és una altra, aquesta és la nostra estructura geogràfica. Nosaltres som del mateix àmbit lingüístic, però, evidentment, Catalunya té una televisió, TV3, en un àmbit geogràfic, al qual nosaltres no podem accedir. Els que estem desemparats som nosaltres. Ara, jo crec que este poble té col·lectivament un problema identitari que s'ha de resoldre. Personalment, la major part dels valencians jo crec que aquest problema no el tenim, perquè n'hi ha uns dictàmens científics, i això és indiscutible. Aquesta és la meva perspectiva. Aleshores, jo mai ni tan sols perd el temps en barallar-me coses que estaran demostrades científicament. Ara, nosaltres els valencians no apareguem, no apareguem. No estem en el mapa de la visibilitat i no existim. Si no estem en el mapa de la visibilitat, no estem en el de la decisió.
I això el que està passant a nivell polític és un resultat del que està passant d'aquesta qüestió. Els professors de la Universitat Valencians no existim excepte quan se produeix una circumstància inesperada, etcètera, etcètera. Per exemple, te vaig a fer un exemple, tenim un munt de tècnics valencians treballant en cadenes del Golf Pèrsic, perquè tenim uns tècnics millors del món. Qui ho sap això? Qui té la sort d'arribar allí a veure'ls? És a dir, tenim un problema de visibilitat. Ara, el problema lingüístic, bueno, que se'l planteja qui vulga. O sea, la norma de rota pel problema lingüístic, de fet jo no veig ningun problema, va pel fet de que Canal 9 sí que és de veres, que sí que ha estat durant molt de temps generant aquest problema i fent-lo més gran del que era. Entonces, ara el que no m'entra en el cap és la manera que podria... O sea, me pareix molt bé la idea d'acabar amb aquest problema lingüístic i llevar tot el mal que va fer qui fora en aquest moment, però no veig una manera possible de... Vull dir-te, és que me pareix com una certa bipolaritat, saps? És, el Canal 9 és muy... És, o sea, no. Catalunya, els catalans són lo peor, però ara que han cerrat Canal 9, comunicamos audiencia, morales. No sé, no veig ninguna manera que puguem vendre-lo perquè ho accepten, saps? La meva pregunta va per ahí, per si com cadena teniu alguna opció. Ah, sí. Com t'ha dit Lola, nosaltres no som responsables del que ha ocorregut abans, vull dir, i el que plantegem, per exemple, des de la mesa està clarament en el document que ha d'haver una col·laboració no només amb TV3, sinó amb IB3. L'única solució és la normalitat. L'única solució és tractar no aquest problema, sinó actuar de forma normal com se produeixen les coproduccions que fa Televisió Espanyola potser en una televisió argentina o en una televisió cubana. Nosaltres el que defensem és la normalitat, perquè per a nosaltres això no és un problema. De veres penseu que és viable? O sigui, de veres penseu que vau arribar a TV3 i les vau dir anem a fer una producció junts i TV3 després de que no ho vau fer vosaltres, que ho ha fet el govern valencià, però que la gent es conta que va dir anem a veure, anem a veure la missió, anem a veure no sé què, i ara no col·laborem nosaltres. Vull dir, és que jo penso que, no sé, és molt, anem a reconstruir el Canal 9, tot és molt bonic, però no estem barrejant tot i sí. N'hi ha moltíssims àmbits del coneixement i de la producció econòmica i nosaltres mateixos, en les nostres vides professionals i personals, que estem treballant en catalans, i en andalusos, i en catarís, i en americans, en absoluta normalitat. El que tu veus és la visibilitat de la normalitat. Ahí està el problema de tot. I bueno, jo volia saber si en l'anunci del Grup Popular Valencià de, com abans havia parlat de posar en marxa una televisió duta a terme per ells, que volien dur ells endavant la nova proposta d'obrir una televisió valenciana, si podia posar en perill el projecte que us proposeu. Que es proposa d'obrir una nova televisió lluny de la política. Bueno, yo creo que a nadie se le escapa que el concepto de espacio audiovisual que se plantea desde la sensatez está lejos, desde luego, de los planteamientos del Partido Popular. Como decía Lola, yo creo que compartimos gran parte de los que aquí estamos sentados. Es imprescindible un cambio político que marque un nuevo espacio sobre el que desarrollar iniciativas audiovisuales que, digamos, que entrarían dentro de la normalidad en cualquier sociedad moderna, pero que en el contexto en el que actualmente nos movemos es muy difícil, sinceramente, encontrar vías de comunicación con un gobierno autónomo que no está en absoluto respetando las normas del juego. Desde luego, las iniciativas suenan oportunistas, electoralistas, suenan carentes de rigor, ¿no? Entonces, encontrar un punto de encuentro, sinceramente, parece inviable. Yo creo que hay que confiar en que la sociedad responda a esta deriva y que realmente algún cambio político facilite esa posibilidad. De no ser así, es realmente complicado encontrar una fórmula de salvación para el sector. No obstante, yo
señorías, si me permite, que las declaraciones del señor Fabra, nuestro presidente de ayer, podemos leer esto, digamos, con cierto espíritu, digamos, muy optimista, podríamos verlo como realmente una buena noticia, porque después de casi un año del cese de las emisiones, bueno, pues se reconoce y además a raíz del trabajo, ¿no?, de la Comisión de la Evaluación de la Iniciativa Legislativa Popular, tienen lugar estas declaraciones con motivo de esto. Entonces, también hemos de ver, lo tenemos de ver, es muy difícil, es casi imposible. Esto de la botella medio llena, ¿verdad?, a pesar de que está cayendo, pero creo que, bueno, también son pequeños síntomas, ¿no? Aquí se están moviendo muchas cosas, ¿no?, y se está reconociendo que parece que tener una radio televisión pública de proximidad es una necesidad que tiene cualquier territorio, y no digamos ya una comunidad como la nuestra, con una cultura y una lengua propia. ¿Sí? ¿Alguien más, por favor? ¿Sí? Aquí tenemos a alguien. A nivel de contenido de programación, creo que coincidimos la gran mayoría en que el que se estaba programando estaba un poco caducado. Yo voldria preguntar quin tipus de programació hauria de tindre una radiotelevisió pública i valenciana i fins a quin punt, en quina mesura hi hauria de tindre en compte el pes de les audiències en aquesta programació. Bueno, yo creo que el pes de les audiències s'ha de mirar en distància, és a dir, com a objectiu prioritari o no. Així estem parlant d'un servei públic que s'ha d'oferir, que té el seu cost, i les audiències, doncs, quan més audiències millor, clar, no despegar-te de lo que és l'objectiu de fer un servei públic, comptant en quan més audiències tingues, millor serà el servei públic. De programació, el que és el document que ha elaborat la DESAF, que així han participat tant Tito com Lizarán, jo no, parla de programació i diu moltes coses sobre la programació o una futura o una possible programació. Jo no sé si se pot entrar tant al detall i tampoc tant al detall sobretot del percentatge de quina ha de ser producció pròpia i producció aliena. Però el tipus de programació sí que se parla del tipus de programes i sí que estan en document de la mesa. Està clar que ha de ser una programació al 100% en valencià, ha de ser una programació tenint en compte tots els interessos com a servei públic, d'atenció als col·lectius menys visibles, de pluralitat, el que estem parlant sempre. Jo crec que està prou clar en aquest document i és discutible o no, però jo crec que ho tenim tots, ahir sí que coincidim molt. Buenas tardes, mi nombre es John Pieranzoli, soy estudiante de segundo de publicidad. Aunque no estemos muy metidos en este campo de periodismo, quizá la forma de plantear la pregunta sea diferente a un periodista o un estudiante de periodismo, tengo una duda. Yo vivo en la comunidad valenciana, no soy valenciano, soy del País Vasco, entonces como que veo, estoy acabando un poco de las dos culturas y veo un poquito de las dos, un poco comparar. Hay una duda que a mí en esta charla que he escuchado es, las medidas que se proponen para una nueva televisión, ¿se han planteado después del cierre? ¿Antes del cierre ya se estaban estudiando medidas de una mejora? Porque yo lo que yo veía es que esa ventana estaba podrida hace mucho tiempo. El PP era el papi que lleva a Canal Nou de la mano, es el hijo, y el hijo es Canal Nou, no es independiente. O sea, no es independiente. Mientras papá me cogía la mano, estaba tranquilo, pero cuando papá me suelta, ¿qué hago? Eso es una. Y otra es, vivo muy a gusto aquí, me gusta mucho esto, y me gusta aquí, intento hablar en valenciano, pero una televisión 100% en valenciano, si me parece un segundo canal en castellano, a mí sí que nos interesa lo que hacen aquí, pero oye, en el país lo tenemos dos, uno en euskera y otro en castellano. Bueno, respecto a la lengua, yo entiendo que la oferta en castellano
día de hoy es suficientemente amplia como para dar satisfacción a cualquiera que no quiera oír o ver la televisión valenciana. Desde luego, la motivación de defensa de la lengua es algo que yo creo que justifica de sobra el hecho diferencial y, por lo tanto, es algo justificable, como digo, y creo yo que necesario. Es decir, si no, una lengua que no cuenta con un medio de comunicación para difundir la cultura y la lengua, tiende a la extinción. Entonces, digamos que tiene una utilidad que obliga a que el medio de comunicación público opte por ser 100% valenciano. Yo creo que sí que está justificado. Respecto a si antes del cierre de la televisión valenciana, pues podemos decir los que aquí nos sentamos miembros del comité de empresa que las denuncias han sido continuas y reiteradas a lo largo de los años. Sí que es verdad que, bueno, mientras Televisión Valenciana ha estado funcionando, desde luego se ha silenciado desde dentro de la empresa e incluso por medios de comunicación ajenos a la empresa, que también algunos de ellos tienen intereses en empresas audiovisuales y que por lo tanto no han dado excesiva relevancia a las denuncias que partían desde dentro de la cadena, pero evidentemente que los trabajadores, en fin, desde hace muchos años que vienen reiterando, y para eso se puso en funcionamiento el comité de redacción, y para eso, te digo, se han estado continuamente haciendo denuncias que en muchas ocasiones han caído en saco roto, porque hay que tener en cuenta que el común de la ciudadanía no está pendiente de que un comité de empresa, una empresa de comunicación denuncie o deje de denunciar un determinado tema. Se ha hecho y se ha insistido hasta la saciedad, porque yo creo que todos éramos conscientes de que la deriva hacia la que la empresa se estaba dirigiendo no podía acabar bien. Y, en fin, lamentablemente se ha demostrado que la gestión y los contenidos de la cadena pues han provocado la situación en la que nos encontramos. Pero sí, se ha denunciado de toda la historia de la cadena. Tenemos muchos compañeros vascos, ¿eh? En Canal 2, muchos. Todos siguen viviendo aquí, no quiero decir algo. A mí me encanta el país vasco, en Emilia. Yo no veía Canal Nou y no me sentía identificada para nada con lo poco que llegué a ver. Creo que lo que más me gustó era Beauty and Beach, un programa de cómico que me gustó mucho. Pero aparte de eso, no, de verdad no me sentía nada identificada, ni es que ni siquiera con la lengua. Porque yo veía Canal Nou, lo ponía haciendo zapping y sentía vergüenza. Vergüenza ajena del valenciano. Y las únicas personas que a mí me han transmitido la sensación de que el valenciano es algo más que, pues que te puede llegar a llenar han sido mis profesores de valenciano, porque estaban más enraizados con la cultura catalana quizás que con la valenciana, porque aquí siempre ha sido el valenciano, se ha tapado desde la política, se ha llevado con mucho freno, no se quiere potenciar. Entonces yo pregunto, quizás la reapertura de un canal no que potencie eso no debería ir acompañado de un cambio educativo, porque a nivel de escuelas también se está intentando quitar el valenciano, poner más inglés, etcétera, etcétera. ¿No sería un cambio más global, quizás, más a nivel social, educativo? Es decir, un cambio que trascienda no solo a nivel comunicativo, no solo en el ámbito de la comunicación y los medios. Bueno, jo crec que tots els que estem en aquesta taula estem d'acord en que la programació era molt fluixa i, com ha dit Lluís, molt fluixa per dir-ho d'una forma elegant. I com ha dit Lluís, doncs, tots ens hem caracteritzat sempre dins de la casa i fora per denunciar aquest tipus de situació. De la mateixa forma que una empresa com Ràdio Televisió Valenciana ha de ser un motor del sector audiovisual, ha de tindre branques en tota la societat valenciana, en tota la societat civil valenciana, i això perfectament cap
dins d'acords amb la Conselleria d'Educació per fomentar el valencià, fomentar la nostra identitat, tot allò que forma part de la idiosincràsia valenciana. Jo moltes vegades també, i damunt com a professional, he sentit vergonya aliena, també moltíssimes vegades, però el que no podem fer és renunciar a un mitjà tan potent com una ràdio i una televisió que simplement canviant d'actitud el que ha de fer és mirar-nos als ulls als valencians al mateix nivell i no considerar que som un poble de segona ni som idiotes perquè ens traguem uns informatius que són mentida. No, jo vull una ràdio i una televisió valenciana que considera que l'espectador i que l'oient és intel·ligent i que té el seu propi criteri i que respecta el valencià i que el tracta acuradament. Respecte al company basc, jo que també soc un enamorat del País Basc i a més soc de l'Atlètic, bueno, tu saps que la situació en el País Basc no és la mateixa que sí, vull dir, desgraciadament l'euskera al País Basc el parla i l'entén moltíssima menys gent que el valencià. Així, jo te posaria l'exemple del meu fill. Jo al meu fill parlo valencià. La llengua vehicular per a jugar del meu fill és el castellà. Per què? Perquè l'idioma de ficció que li ve per totes les televisions que hi ha en ma casa és el castellà. Jo no tinc, soc llicenciat en filologia hispànica, eh? No soc d'estos que, que soc l'espanyolismo i tal. No, jo soc llicenciat en filologia hispànica. Jo li parlo valencià al meu fill. Jo, com a valencià, tinc el dret de rebre informació en la meva llengua i el meu poble té també i se'n dret. I crec que hem de reivindicar-lo, perquè desgraciadament ràdios i televisions en valencià, ara, abans hi havia poquetes, però ara cap. Si vos sembla bé, posarem tancant aquest acte, agraïm com no la presència d'aquests companys, no, que han vingut avui a participar en aquesta taula rodona, que no serà l'última, sinó la primera de moltes altres que vindran els propers mesos. És evident que estem en un moment complex, no? A les portes d'un canvi important a nivell polític, però ja no sols a nivell polític, sinó també a altres nivells, que tenen que veure també amb la cultura, tenen que veure també també amb els canvis que està patint i està vivint el món de la comunicació de manera genèrica. Així, a les intervencions hem també sentit parlar de com la televisió, el que ara són les televisions, o la realitat amb què s'enfronten els mitjans de comunicació audiovisuals, avui en dia és ben diferent al moment en què es va crear la nostra radiotelevisió valenciana. I jo crec que tot això són nous reptes, no?, que s'afegeixen en una conjuntura en la que serà molt important, no?, que aquesta restitució del servei públic de ràdio i televisió al nostre territori haurà que anar acompanyat perquè no sigui un projecte fallit amb la condició de que s'adapte a una realitat transmèdia com la que estem vivint en aquests moments. I això és un projecte que ha de ser vist amb il·lusió i amb un repte en el que tots hem de participar. Volia també assenyalar que tenim un calendari d'accions que anirem desenvolupant al llarg dels mesos. No? El mateix dia 27, dijous 27 d'aquest mes d'octubre, hi haurà un acte al Consell Valencià de Cultura, on es tornarà a parlar sobre el que ha passat al voltant de la necessitat d'un servei de ràdio i televisió públic valencià, al qual, bueno, pues, per circumstàncies, el cas és que m'han convidat a que vaig a parlar en l'àmbit de comunicació, però també vindran a parlar diversos experts, no?, per l'àmbit de l'economia, des de l'àmbit de l'economia de la cultura, de repercussions de tot el que està passant
amb l'absència de la ràdio i televisió, no? També per l'àmbit del dret i per l'àmbit com no de la producció. I com estava comentant abans, no? Tenim un calendari de treball, no? En el que espera de veritat la màxima implicació possible de l'estudiantat d'aquesta universitat i, per suposat, d'altres col·lectius. Vull agrair a tots vosaltres que heu vingut a participar en aquest acte i bueno, dir-vos que ens veurem, continuarem, no? Trobant-nos en diferents activitats. Aquest 6 de febrer que volem fer una jornada més fins i tot lúdica per a que vosaltres presenteu treballs, no? Que es faci una presentació de produccions, no? Que heu estat fent durant tot aquest temps, aquest últim any, no? Al voltant de la crisi de l'audiovisual, no? De la comunicació al nostre país. No? Ixe mateix mes de febrer, el 13, ja està programat i molt bon de tenir la informació sobre la jornada al voltant de la llengua i la cultura als mitjans de comunicació valencians. És un tema de debat monogràfic importantíssim. També estem preparant una jornada al mes de març a València sobre continguts i formats audiovisuals en la multidifusió audiovisual pública. I també, com no, dir-vos que recordar-vos que el 15, 16 i 17 d'abril de 2015 tindrem un congrés internacional, el Conloc 2015, amb la temàtica dels mitjans de comunicació públics de proximitat a Europa, el tancament de RTVB com a paradigma. Però on anem a dur, experts que vindran d'altres països ens parlaran de les tendències, del que està passant a nivell global, que és molt important per entendre també com està canviant la realitat que ens ha tocat viure. No? I això és una xicoteta mosca, i treu les coses. Vaig encertar una marxa publicitària també, perquè en la llista d'actos a los que nos está convocando Javier, me gustaría añadir també el primer aniversari del cierre, el dia 29, dentro de 15 dies, el dissabte, sí. I, bueno, després s'ha convocat a la societat civil a una concentració el sábado a les 12 del mediodía en la plaça de la Mare de Déu de València, con el fin de, bueno, de reivindicar el derecho del pueblo valenciano a un medio de televisión. Bé, doncs, per recordar-te, moltes gràcies i fins aviat.